Hi ha flors que destaquen per la seva bellesa, pel seu perfum, i n'hi ha que destaquen pel seu sabor. Mira, aquesta avui la cuinem i aquesta les posa un remull. Mireu, aquí tinc aquest brou que he fet amb el shiitake. Així. Que he posat a bullir uns bolets. De fet, li he fet una cocció com si fos un fumet, per entendre'ns. De fred a calent, he posat els bolets i l'aigua i he deixat que vagi coent. Arrenca el bull, baixo, deixo el mínim i que cogui durant mitja hora. I després l'he tingut mitja hora en repòs amb el foc apagat i que vagi deixant anar tota la seva substància, perquè amb aquest brou farem un vapor aquí que courà el bròcoli i llavors tot quedarà com més potent, perquè aquest brou el que té és molta potència de sabor. El shiitake és un bolet amb molt umami, tots els bolets són umami, però el shiitake molt umami, com ara, per exemple, podríem dir el tomàquet, també és umami, l'anxova, formatge parmesà, són... Això vol dir saborós. I és aquest cinquè gust que és saborós. Doncs amb això ho aconseguim. Molt bé. Aquests bolets els guardaré, perquè de fet els puc fer servir per una altra cosa. Una vegada ja cuit, això ho talles i pots saltar-ho, fer amb una pasta o un arròs, o fins i tot amb una col. Perquè ara que parlem de cols i de bròcolis, us vull ensenyar això d'aquí. Mira, veus? Aquí tinc una fulla de col, que la farem servir per la cocció a la vaporera, i el bròcoli. Que el bròcoli, quan parlo de bròcoli, hi ha molta gent que em diu, no es diu bròcoli en català, es diu bròquil. No, el bròcoli es diu bròcoli i el bròquil es diu bròquil. I he pensat, mira, s'ha acabat el bròquil. Anem a explicar-ho bé. Mira amb mi. A veure, tot això d'aquí és família. El bròcoli que ja us havia ensenyat, que sembla, mira, sembla un roure gegant. I això d'aquí és un bròquil, aquest. Que no deixa de ser una coliflor, però de color verd, que n'hi ha de més colors, perquè tenim la lila, que és aquesta d'aquí, mira que maca, o la groga, o fins i tot en formes curioses, que és el romanesco, veus? Mira, quina preciositat. Aquí tenim una col normal, sense flor, i d'aquesta ens en menjaríem les fulles. En canvi, de la coliflor, el que ens en mengem doncs, són les flors. I després, últimament, van apareixent híbrids nous que es fan, com per exemple aquest d'aquí, el bimi, que no deixa de ser un híbrid del bròcoli. S'assemblen molt, amb el sabor, amb tot, però floreixen abans. És una mica com la flor que fa l'espigall, quan treu els brots i treu la flor de l'espigall, doncs també té aquella flor groga, doncs igual que el bimi. I ara ja ha quedat clar. Ara ja puc anar-lo a cuinar.
la menta. Menta. I ara farem aquesta segona cocció. Doncs el bròcoli, com el seu nom indica, ve d'Itàlia. Ara imagineu-vos tots, poseu les mans així, a casa i digueu, bròcoli. Veus? Ara per què? Bueno, doncs jo he menjat un risotto de bròcoli boníssim, que no m'ho esperava, eh? El vam fer i dic, oh, que bo. Quines coses tenen els italians. I ara comencem amb la segona cocció. Aquí al mig, reforcem el foc. Així. Salem i pebrem. Seguim perfumant i especiant aquest comí que acabo... Quin aroma! Que acabo de picar, que és molt més aromàtic que si el tenim en pols, no moscada, que el mateix, molt més aromàtic que si la ratllem un moment. I ja ho tenim. Vull aturar-ne la cocció, que no continuï coent-se, perquè si se'ns passa de cocció ens quedarà una verdura poc sexy, saps? Ens quedarà gris, trist i pensit. I ho mantenim en un bol, que així se'ns mantindrà també calent. Anem a fer una pasta de cacauet, torrat, aigua. Perquè és cacauet torrat, però sense sal, per tant. Això. I anem a fer una vinagreta, però primer necessito la pasta de cacauet. Una cosa, si sou una mica previsors i no com he fet jo, doncs si els deixeu en remull i els hidratéssiu, com si fos qualsevol llegum, perquè de fet els cacauets són llegums, ho dic perquè de vegades s'inclouen en el paquet de la fruita seca i no és fruita seca, són llegums. Doncs ens hagués hidratat i podríem triturar i ens quedaria una pasta més cremosa abans. I ara em toca, doncs, anar fent, saps? Però mira com ens ha quedat, eh? Una mica similar a quan comprem aquella pasta de cacauet, que ara es troba a moltes bandes, ja tenim aquesta textura. I és que el que anem a fer és una mena de vinagret romesco, però amb cacauet, que seria un llegum. Va, això. Aviam, vaig agafar... una mica de vinagre. El suc de mitja llima. I ara el vaig emulsionant amb oli d'oliva. Ja té prou greix, el cacauet, eh? Principalment té molta proteïna, però té prou greix, és prou greixós,
però li afegirem per donar aquesta cremositat. I fet. Ara sí que tinc la textura cremosa, com volia. Mira això, quina passada. Au. Els curem bé. I emplatam. I un bròcoli. I afegirem encara una miqueta més de menta, que, com dèiem, ens ajuda a ressaltar-ho tot. I així hi tenim aquest punt fresc. I ben repartit. Mira, ja ho tenim. A veure què tal. Mira, agafo aquest arbret de bròcoli. Mm. Totes les espècies, la menta, la cremositat, el cacauet, l'oli... Brutal.